de la CUP diem prou a la privatització dels serveis públics, especialment aquells més vitals com és l'aigua. L'aigua és un bé comú i és un bé essencial i escàs. En els moments de crisi que estem actualment ambiental i de sequera, doncs amb més raó hem de pensar en aquestes coses i pensem que la gestió ha de ser 100% pública, a més d'una prioritat política. A Manlleu el servei es va privatitzar el 1984 i està en mans d'Agbar, amb un contracte que s'anava prorrogant de 10 anys en 10 anys, fins com a màxim sumar 50 anys. El 2012, però, es va ampliar el servei i es va prorrogar per 20 anys en lloc de 10, a canvi que Agbar fes una inversió per canviar la captació i deixar d'utilitzar aquesta potabilitzadora que veiem aquí al darrere per connectar-se al servei de l'empresa Osona Sud de captació en alta. A més, es va afegir la gestió del clavegueram en una ampliació de contracte totalment opaca i feta a dit, perquè no hi va haver el procés corresponent de licitació pública. El 2024, però, es contempla la possibilitat de poder recuperar aquesta gestió si l'Ajuntament eixuga el deute per aquesta inversió que es va fer i l'Ajuntament té la possibilitat financera ara mateix per fer-ho. Per tant, pensem que no podem deixar escapar aquesta oportunitat i que amb l'aigua no s'hi juga i el 2024 hem de poder recuperar la gestió del servei.